Del 6 al 9 de juny de 2024 se celebren les eleccions al Parlament Europeu. Si resideixes a l'estranger de forma permanent i vols participar-hi, t'has d'inscriure al Cens Electoral de Residents Absents, el CERA, abans de la data de tancament del cens, l'1 de febrer. El tràmit es pot fer a l'oficina consular de la teva demarcació. Necessitaràs la documentació següent: el DNI o passaport, l'original i una fotocòpia, una foto de carnet i una prova de residència. També hauràs d'emplenar dos documents que trobaràs al web del teu consolat o del Ministeri d'Afers Exteriors: la sol·licitud d'inscripció com a resident i la declaració explicativa d'elecció del municipi a efectes electorals. La documentació electoral s'enviarà a l'adreça que vas fer constar en el moment de tramitar l'alta al registre de matrícula consular. Per a més informació, escriu-nos a catalunyaexterior@gencat.cat.